Benvinguts i benvingudes tots i totes a aquesta sèrie Supervivència. Estem en l'episodi 2 i venim d'acabar la nostra casa inicial en aquesta bonica vall que tenim per aquí. I el dia d'avui vull tenir solucionats els problemes que ens queden de principi de joc. Principalment encara em queda el que seria l'armadura per encantar i tinc alguns problemes en quant a recol·lecció de recursos per construir. Tot això ho vull solucionar mitjançant vilatans. I també en un futur vull construir una villa aquí. Com veieu, ja he començat a planificar un riu que baixarà des d'aquella cascada de la muntanya i travessarà tota aquesta vall. I és en aquesta zona d'aquí que vull fer una villa al voltant de tot aquest riu amb vistes aquí a la nostra casa inicial. I per començar a fer aquesta feina, primer de tot necessito vilatans per fer un villager breeder, una granja de vilatans, per tenir-ne més per fer la villa, la granja de ferro, etc. I per fer això connectaré via Nether la meva base amb una villa que està darrere aquesta muntanya, ja que està a uns quants centenars de blocs i no puc transportar els vilatans ja així de moment, a més hi ha mode desnivell. Per tant, faré uns túnels pel Nether i els portaré fins aquí per construir una granja de vilatans. Ja que som a l'infern, amb les coordenades desplegades i ja he fet prèviament els càlculs per ubicar el portal, així que crearé un túnel per poder transportar els vilatans amb major comoditat. I abans de transportar els vilatans, aprofitaré el túnel del Nether per anar a buscar la villa pastanagues, perquè la necessitarem per fer la nostra granja. Agafem les pastanagues. I perdó a tots i a totes, no vaig gravar la part de com transportava els vilatans a la meva base, però el mecanisme que vaig fer servir seria aquest. Poses el vilatà en una barca, enmig de lo que seria la via del tren, i extens la via. I com veieu, si poses per aquí la vagoneta, el vilatà anirà infinitament com si la vagoneta tingués rails propulsors. Si veieu, encara per aquest bug se segueix movent, així que jo utilitzo aquest bug per transportar vilatans, és per mi la manera més còmoda i més senzilla de fer-ho, i no acostumo a tenir problemes mai a l'hora de moure aquest mob. Ara sí, tornem amb la granja dels vilatans. I aquí quedaria la granja dels vilatans, ja tenim els dos vilatans a dins, un d'ells ja té la seva feina i hem començat a plantar les pastanagues. El que passa ara és que he fet un altre conreu de pastanagues a part i n'aniré afegint per aconseguir que els camps de pastanagues estiguin omplerts completament més ràpid. I estic aquí ara utilitzant el mod de FreeCam per ensenyar-vos com funciona la granja. Per què hi ha blat? Bueno, això hauré de treure el blat perquè jo no he plantat blat, però sí, hi ha blat. Com veieu, aquí hi ha totes les pastanagues plantades i els vilatans es van donant les pastanagues entre ells. Llavors, el bebè que surti d'aquí voldrà anar a jugar amb aquestes, a saltar sobre aquests llits. Aquests vilatans no poden passar perquè hi ha aquesta trapa, però com que un bebè és més petit sí que passa i caurà aquí, en aquest forat d'aquí. Llavors, aquí es queden els bebès emmagatzemats i quan creixen aquesta aigua se'ls endú en aquest pis de dalt on veieu que hi ha una aglomeració bastant considerable de vilatans. I un cop amb la granja de vilatans acabada ja m'he posat a construir directament una granja de ferro aquí al costat de casa nostra. Aquí serà on es apareixeran els gòlems, concretament en les cantonades cauran en aquell forat que tenim per allà i allà hi haurà la cambra on moriran. I per aquí el que he fet ha sigut posar aquests llits, aquesta trapa i aquestes lloses i aquí enmig de les torxes anirà un barco. Allà posarem un zombi que baixarà per allà, es quedarà al barco i aquí els vilatans s'espantaran. I el golem, en teoria, només pot aparèixer en la cantonada que us he ensenyat. I per portar els vilatans de la granja de vilatans cap a la granja de ferro he inventat aquest sistema que veieu a continuació. El vilatà és agafat per una vagoneta i aquesta el transporta fins l'exterior. I amb els vilatans a lloc ja tenim la granja de ferro operativa. Molt bé, ja tenim la granja de ferro funcionant per allà i ara vull agafar el que és aquest riu i transformar tot això per fer com una espècie de llac, una espècie d'estanc, perquè en un futur hi haurà cases per aquí i vull començar a decorar aquesta zona, sobretot el que ve sent el terreny.
I així és com ha quedat la nostra petita bassa. Crec que la vegetació aquesta que hem afegit ara al final li dona un toc molt bo. Realment queda molt bé i omple aquest espai perfectament. I em fa pena deixar això així, ja que aquí al costat hi ha una granja de ferro que no és bonica, precisament, està tot a l'aire. Així que, per què no la decorem en el mateix episodi? Vinga, va! I tornem a estar a la meva còpia creativa on planejo les meves construccions. Aquí tenim un retall del món i aquest cop no hi ha hagut cap problema amb el tema de la gravació, sinó que només us vull dir que utilitzo l'itemàtica per accelerar els processos de construcció. Aquí és on tocarà planificar la granja de ferro. I tot això ho faig ja que últimament vaig molt apurat de temps i no tinc tant de temps per posar-me a planificar les coses directament en Survival. Així que ho faig ràpidament en blocs que sé que tinc en creatiu, ho passo a Survival i ho construeixo super ràpidament gràcies al mod Litemàtica. I ja és hora de finalitzar el vídeo construint la decoració de la granja de ferro. I amb aquesta pluja acabem el vídeo d'avui. Aquesta és la nostra granja de ferro decorada. Aquí sota és on es spawnegen els golems i he transportat algun dels vilatans que tinc a la meva granja de vilatans allà mateix fins aquí i ja he maxejat aquí 3 vilatans que em canvien ferro per maragdes i aquí ja estic obtenint un munt de ferro. A més he afegit un altre mòdul a la granja de ferro, com veieu, 1 i 2 mòduls que generen 2 golems de ferro. Aquí moren i he fet un sistema, encara no he aconseguit sorra d'ànimes, estic molt lluny de qualsevol spot de sorra d'ànimes, no n'aconsegueixo trobar cap pel Nether, així que el que he fet és ficar aigua sencera en aquí, això és tot aigua infinita, i ara com veureu, el golem al morir, això dropejarà els ítems i l'aigua infinita fa que pugin, no tan ràpid com amb l'aigua propulsada per la sorra d'ànimes, però com veieu, amb l'aigua infinita també van pujant els ítems. Pugen per aquest conducte d'aquí, es recullen aquesta trampuja i entren en el cofre que tenim aquí davant. I fins aquí, senyores i senyors, el vídeo d'avui. Ho despedim enmig de la pluja, enmig de la nit. Espero que us hagi encantat. Ens veiem en el següent capítol. Adeu!